També se m'havia trencat la sabatilla i ell me la va arreglar. Ara que hi penso, també era un noi amb molta traça, com tu. Caram, veig que t'agrada de debò. I tant! És la primera persona que he estimat en aquesta vida. Quan penso en ell, me n'alegro d'haver nascut en aquest món. I em sento molt feliç. És maco poder estar tan segur d'una cosa. Espero que el trobis de seguida. Gràcies. Per l'adreça diria que ha de ser per aquí a prop. Sí, quan giris aquella cantonada ho tindràs al davant. Una mica més i el podré veure. Oh! En venda. No pot ser. Hi ha d'haver un error. No. L'adreça del paper és aquí, segur. No pot ser. Ara que em pensava que el podria veure. No m'ho puc creure. I ara, què faig? Té, pren això. T'anirà bé. Gràcies. L'he convidada a pujar al pis, però no sé què dir en una situació així. D'això, escolta. Pobra noia, haig de fer alguna cosa. L'haig d'ajudar a trobar-lo. Escolta, i no en tens cap més informació d'aquest noi que busques? És una foto que surto amb ell. Una foto de quan érem petits. Ostres, aquesta foto em sona. Però sí, si som la Oi i jo. Què? Què acabes de dir? Doncs que és una foto de la Oi i jo. Llavors tu ets en Kaoru? Sí, em dic Kaoru Hanabishi. No t'amoïnis, Aoi. No t'amoïnis. Kaoru, ets tu! Ets tu, Kaoru! Ets tu, Kaoru! Kaoru! Aquest moment l'he esperat durant 18 anys. 18 anys? Renoi, aquesta persona que s'ha portat tan bé amb mi eres tu, Kaoru. Mai havia estat tan convençuda que el destí existeix, mai. Espera un moment, tranquil·litza't, m'has d'explicar què passa. Ho sento. Soc l'Aoi Sakuraba i t'he vingut a buscar per contraure matrimoni amb tu. Què? Per casar-nos? Sí, em convertiré en la teva esposa. De fet, és veritat que encara me'n recordava de tu, però vols que ens casem? Al final, el somni que he tingut durant aquests 18 anys es podrà fer realitat. Vine amb mi, hem d'anar plegats a la casa familiar dels Hanabishi. Però què dius? Hem d'anar a la casa dels Hanabishi per poder-nos casar, tu i jo. Ja, esclar. Ara ho entenc, tot plegat. Què vols dir? Si el que volen és que torni amb els Hanabishi, que vinguin a dir-m'ho en persona. Mira canviar-me aquesta noia perquè em sedueixi i em faci tornar. Cada cop hi confio menys en els Hanabishi. Però... Kaoru, escolta. Escolta'm tu a mi. No penso tornar amb els Hanabishi. Per favor, vés-te'n ara mateix. Kaoru.
Kaoru se'n va anar de casa als Hanabishi perquè no li agrado. No, de poc no em deixo enredar. Segur que ho han tramat tot els Hanabishi. Quan sàpiguen que el pla no els hi ha sortit bé, enviaran algú perquè la vingui a recollir. Mira, abans ho hagués dit. Ja la venen a buscar. Aquests no són dels Hanabishi. Que estàs sola, maca? Vols que anem a un karaoke? Va, nena, anem junts. Si et quedes aquí, agafaràs un refredat. O potser t'estimes més anar a menjar alguna cosa. Sabem un lloc que hi fan una teca per llepar-se dels tilits. Un moment. Què passa? Ei, tu no t'hi fiquis, sents? Kaoru. Què passa, tio? Que ens la vols prendre? Et recordo que nosaltres l'hem vist de primer. Que no dius res o què? Ni he llançat sense pensar, però ara aquests són tot músculs. Què faig? Pensa. És la meva nòvia! Algun comentari? Ostres, Kaoru. Ai, mare. Em sembla que l'he feta bona. Ui, ara. Ai, carai, que ho has sentit. Té nòvio. Doncs no deixis la nena sola esperant en un lloc com aquest. Anem. Val més. Que has tingut por. Ara ja està, ja ha passat. Tranquil·la, que ja està. No és això, és que encara que fos mentida, m'ha fet tanta il·lusió que diguessis que era la teva nòvia. No pot ser que una noia tan bona s'avingui a fer el que m'ha vingut al cap. Perdona'm, m'he equivocat. T'he pensat el que no era. Val més que tornem al pis, que els peus em fan un mal. Som-hi? Sí, som-hi. Estem promesos? Tu i jo? Sí, quan érem petits ens vam veure unes quantes vegades, no te'n recordes? Des de ben petita que em van educar per ser la teva dona. Em van educar per estar al teu servei només per això. Com pot ser que no te n'hagin explicat res? Doncs, de fet, potser sí que n'havia sentit a dir alguna cosa, però res en concret, la veritat. De sobte i sense saber per què em van dir que el compromís s'havia anul·lat. Et volia veure en persona per demanar-te què tenies intenció de fer. Per això has vingut fins aquí. Mira, no me'n vaig anar de casa als Hanabishi perquè no m'agradessis. És que van passar moltes coses. Que bé. Deus estar cansada. T'anirà bé una bona dormida. Però, escolta, de debò que no et fa res que em quedi? Esclar que no. I on aniries? Ja és molt tard. Prepararé la banyera. T'anirà bé un bon bany. D'això, la teva família ja ho sap, oi? Que venies fins aquí? Oh, sí, esclar. No cal que els hi truqui, que ja ho saben. Doncs me'n vaig cap a la banyera. I tant, deus haver agafat fred. Estiga't i tant com vulguis. Gràcies. Tinc una noia banyant-se al pis. Quina passada. De fet, és la primera vegada que em puja una noia al pis. Ai, mare, és tan eròtic el so que fa el quimono lliscant per la pell. Divuit anys. No n'havia sentit a parlar mai d'aquesta història.
No sé què fer. És molt bona noia. I no sembla que tingui males intencions, però ha sigut tan precipitat que no me n'he fet el càrrec. Què et passa? Res. No em passa res. Entesos. Hosti, tu, quina roba interior que porta! Que bé. Estic tan contenta que no m'hagi fet fora. Em fa tan feliç haver-me pogut retrobar amb en Kaoru.